L'envelliment suposa un procés dinàmic que s'inicia en el mateix moment en què naixem i que es desenvolupa al llarg de la nostra vida. Acceptar i adaptar-se en aquesta nova realitat dependrà de la personalitat de cadascú, del seu estat de salut i de la seva actitud davant de la vida i de la mort. Sovint, la vellesa s'associa amb elements negatius com la improductivitat, la passivitat, la malaltia o la càrrega familiar. No obstant això, en la realitat, hi ha moltes persones que gaudeixen d'un envelliment actiu i saludable. Portar una vida activa i autònoma, cuidar el nostre cos i treballar la ment són els principis bàsics per gaudir d'un envelliment saludable. I no ens hem d'oblidar de la importància de les relacions socials i de fer activitats amb la família, els amics i el veïnat. Gràcies. Per tant, hem de tenir clar que envellir no significa necessàriament que s'hagi d'arribar a la discapacitat o a la dependència. Trobar-se en l'etapa de la vellesa implica estar en un procés continu de canvis, acumular una experiència i una història de vida. L'Antoni ens explica a partir de la seva experiència algunes de les claus per assolir un envelliment saludable. Accepto que m'estic fent gran. M'agrada relacionar-me amb la gent. Mantinc hàbits saludables. Intento estar sempre al dia del que passa al meu voltant. No perdo mai el sentit de l'humor. I, sobretot, em sento estimada. La primera vegada que em vaig notar que em feia gran és una vegada que, estant en el metro, es va aixecar algú per deixar-me seure. Cosa impensable perquè ni estant embarassada s'aixecava la gent per deixar-me seure. I llavors vaig començar a pensar, noia, t'estàs fent gran. L'acceptació de fer-se gran va unit sempre a la possibilitat d'haver de renunciar a coses. Llavors no es pot renunciar a tot. Llavors s'ha de buscar la manera de fer les màximes coses possibles, les que et vagin més bé i les que puguis fer. Llavors això s'ha de prendre amb una mica de dosis d'optimisme i veure que es pot ser feliç encara que renuncis a coses, perquè també et trobes amb coses que no esperaves. A mesura que avança l'edat, tenim més probabilitats d'acumular canvis associats al pas del temps. Per exemple, canvis fisiològics, com la pèrdua d'elasticitat, canvis posturals, fatiga en realitzar esforços o la disminució de l'agudesa visual o auditiva. També són comuns els canvis psíquics, com la disminució en la rapidesa i espontaneïtat en el pensament i el descens en la capacitat d'adaptació a situacions desconegudes. O, sense anar més lluny, els canvis socials amb la família i l'entorn, com per exemple passar de ser treballador o treballadora a jubilat o jubilada. Tenint en compte la diversitat existent de malalties en la vellesa, podem dividir-les en 4 tipus. Les del sistema locomotor associades a la funcionalitat dels ossos, els músculs i les articulacions com l'artrosis, l'artritis i l'osteoporosi. Les malalties del sistema respiratori, com l'obstructiva crònica. Les limitacions en els sistemes sensorials de la vista i l'oïda que dificulten significativament la relació de la persona gran amb l'entorn. I no podem oblidar les demències, una de les malalties més freqüents que generen dependència en la vellesa. Un dels canvis més importants dels últims anys és el fet de l'augment de l'esperança de vida. Això ha fet que les persones visquin més i millor i per això s'han hagut de crear nous recursos i actuacions destinades a la gent gran. Els serveis socials són un conjunt de serveis públics que donen informació, assessorament i suport a les persones i aconsegueixen recursos adequats per millorar la seva qualitat de vida.
Però a banda dels serveis socials d'atenció especialitzada, en l'àmbit de la gent gran hi ha un ampli ventall de serveis i recursos específics, tant públics com privats. En els serveis d'atenció primària podem trobar informació, orientació i assessorament sobre la tramitació de sol·licituds de prestacions econòmiques, els serveis d'ajuda domiciliària o el PADES, el programa d'atenció domiciliària amb equip de suport. El PADES és un recurs sociosanitari d'àmbit domiciliari que dona suport a l'atenció primària, tant social com sanitària, en situacions de malalties geriàtriques i cròniques, convalescències que requereixen supervisió sanitària o cures pal·liatives al domicili. Aquest servei està format per equips interdisciplinaris especialitzats en medicina, infermeria i treball social. Quan un està a casa pot ser treballadors familiars que venen a ajudar-te a poder atendre aquesta persona, tens els centres de dia, tens l'alarma, que en principi és aquest dispositiu que tens a casa que va connectat al telèfon, en cas d'emergència apretes un botó que pot ser bé un rellotge o bé un penjoll i s'activa el telèfon i avisa centres d'emergències o a la teva família. El programa Respir, com dèiem abans, que és un programa on tens un ingrés residencial a un centre durant un mes perquè la teva família pugui marxar de vacances o tenen que operar algú i necessiten un temps per dedicar-se a ells i no poden cuidar-te, o un centre de dia en si o una residència. La Plataforma Integral de Serveis a Persones Cuidadores No Professionals de Persones en Situació de Dependència ofereix formació bàsica i específica a les persones cuidadores, amb opció de poder accedir a un servei d'atenció domiciliària mentre realitzen la formació. Aquesta plataforma consta també d'un servei Respir, d'estades residencials i d'atenció domiciliària. No hem d'oblidar que moltes localitats i comarques disposen dels recursos d'entitats i associacions que treballen per a la promoció de la gent gran. Bé, no hi ha drets específics per la gent gran, hi ha drets generals de tot ciutadà, però sí que específicament la llei protegeix aquest col·lectiu que és més vulnerable. El dret de l'autodecisió, per exemple, que com a ciutadans de ple dret poden escollir els seus valors i activitats de cada dia. També el dret a escollir on viure, és important, que pot ser, evidentment, una llar o un centre residencial. Després també tenen dret la gent gran a que la societat conegui quines són les seves dificultats diàries. I també un dret importantíssim és que les administracions tinguin cura i tinguin en compte a l'hora de legislar, a l'hora de la funció pública diària, tenir en compte aquests drets generals de la gent gran. El testament vital o document de voluntats anticipades té com a objecte fer palès en un document les voluntats i els desitjos que qualsevol persona major d'edat i amb capacitat i de manera lliure pugui plasmar a l'hora d'estar en una situació de vulnerabilitat, quan merma aquesta capacitat de decisió, les últimes voluntats i què es vol fer amb el cos, a l'hora d'estar davant d'una malaltia greu o davant la mort. Aquest document de voluntats anticipades ajuda moltíssim als familiars o als cuidadors i sobretot també als metges i al personal sanitari, perquè a l'hora de decidir situacions límits sí que dona moltes pistes de com actuar davant d'una malaltia greu. Entenem per funció cognitiva la capacitat de realitzar funcions intel·lectuals, per exemple, recordar, orientar-se o calcular. El deteriorament cognitiu engloba tota una sèrie de processos que afecten una o més funcions superiors, com la memòria, l'orientació, la percepció, el llenguatge, el pensament, el càlcul i la capacitat per resoldre problemes. Les causes poden ser diverses i anar des de trastorns lleugers, com l'oblit benigne, fins a quadres clínics més greus, com la demència. És important que tothom, i molt especialment la gent gran, facin treballar constantment la seva ment per tal de preservar la salut i prevenir futures malalties.
La persona cuidadora pot estimular la persona gran amb deteriorament cognitiu realitzant activitats conjuntes, com jocs de llenguatge, de memòria o de taula, i també realitzant activitats de la vida quotidiana, com parar la taula o estendre la roba. La demència és un síndrome caracteritzat per un progressiu deteriorament de múltiples funcions cognitives. La persona que la pateix té dificultats en mantenir autònomament les seves activitats bàsiques de la vida diària i la seva activitat social. La més freqüent és la d'Alzheimer, però també existeixen altres tipus de demència com la vascular, la frontotemporal o la de cossos de l'èul. Tienes otra barandilla. Ahí. ¿Y el bastón, Yaya? Ahí lo tengo guardado. Bien guardado, ¿eh? De momento no lo necesito. ¿De qué te acuerdas? Hombre, de cosas de cuando estábamos en la casa allí, en Badalona. Casa ¿Te vieja. acuerdas más de cosas de hace mucho tiempo Sí, sí, que de cosas de hace poco? sí, ¿Ah, sí? sí, sí. Recordando de lo que hacía, que plantava flores cada dia. A veure, per part meva, progressivament jo crec que a mi m'ha anat bé com per apropar-me més a la meva àvia. Vull dir que en aquest sentit, o sigui, no diré menys mal que ha passat això, però sí que hi ha hagut una part de dir hi ha coses bones en que passi alguna cosa així. Però el que sí que és cert és que al principi com a família et comportes una mica com si estiguessis davant d'algú que torna a ser un nen petit, però que a la vegada no és un nen petit perquè ja fa molt temps que no ho és. Aleshores hi ha com una part d'estranyesa per com es comporta, fins i tot depèn d'aquí hi ha un punt d'indignació, és a dir, les típiques bronques de com pot ser que si volies anar al lavabo no avisis, com pot ser que no agafis el bastó, saps? Però en canvi a poc te'n vas adonant que no és que no vulgui, no és que s'estigui comportant com un nen petit en el sentit de tinc un caprici o vull demostrar que sóc autònoma, sinó és que realment no és la seva realitat, és a dir, si ella no veu que necessita un bastó o no veu una sèrie de coses, pues no les demanarà o no ho farà perquè tu vulguis. ¿Te acuerdas de alguna película que te gustara más que otra? Sí, me gustaban muchas, ¿Cómo cuál? pero ahora mismo no caigo. Una de un puente, que le gustaba mucho, sí. la del puente sobre el río Kwai. Sí, sí, muchísimo. ¿Esta cuántas veces la habíais Ay, visto? madre mía, millones. En el meu cas, o sigui, jo quan em comunico amb ella, també, o sigui, intento fer servir el bon humor o la lleugeresa o coses així, però no només per provocar una reacció per part d'ella, sinó perquè, o sigui, et deixes anar com una mica, saps? És a dir, vull dir, a mi m'ho provoca molt ella, el bon humor, saps? Vull dir que jo crec que quan passes al punt aquest de dir en plan, bueno, la realitat és la que és i s'ha de tenir paciència i s'ha d'anar a poc i estar atent al que necessita, d'alguna manera això et comença a sortir sol. ¿Te acuerdas de dónde está Luis? Que te lo he dicho antes. Luis. Me viene a la memoria algo. A Tánger, ¿no? Hola. Es que me viene algo a la memoria y no sé de qué. La primera vez dijiste Japón, No, Japón. però no és Japón, eh? No és Japón. No. A vegades preguntes molt sobre què has fet, què t'ha passat o què et va passar o com va anar això i en realitat jo crec que on són més receptius i on és més fàcil establir un diàleg és en el moment en què parles d'emocions. És a dir, com estàs, com estaves, com et va fer sentir això, et sap greu, et fa estar contenta. Per aquí les coses surten molt més soles, almenys amb la meva àvia. És un punt de trobada molt més senzill. Vull dir que moltes vegades pensem les coses més en termes de fets, com a manera de relacionar-nos, i en canvi, arribats a aquest punt, jo crec que és molt més visceral o molt més instintiu, és a dir, la cosa va per lo emocional total, això sí que es conserva molt intacte. Ya, tingui la buseta. Que nos tenemos que marchar. No. ¿Que quiere ir a algún sitio? No. No tengo ganas de caminar. ¿No tiene ganas de caminar? Bueno. Moltes vegades et fa estar riure, no? Perquè el més maco de tot és que ella és molt feliç. Això és superfeliç. I llavors nosaltres ho portem bé, perquè com que la veiem bé,
Si ho penses molt et dona pena, et fa molta pena perquè la coneixies com era abans i com és ara i com vivia i esclar, la diferència és abismal. Però bueno, com que tu vas vivint el dia a dia, doncs, i la veus que està contenta, doncs tu ja, la resposta també és, ja et dic, a vegades reiem perquè a vegades el meu marit, que és el seu fill, li diu qui sóc jo? I diu no ho sé. ¿Y este? ¿Quién es este? Este es Sí. un pariente mío Un pariente. Ese es su hijo. y es más que pariente. Es más que pariente. No pot estar sola mai. És l'únic. La dependència és total perquè no pot anar al lavabo sola, tens que acompanyar-la. Tinc una noia que la tinc gràcies a la llei de dependència, que he pogut agafar una noia perquè m'ajudés i tal, i està sempre a casa amb nosaltres i és com una filleta ja nostra, és de casa. Llavors jo sí que puc sortir una mica més. O sigui, jo tenint-la amb ella he comprat temps per mi. De vegades, sobretot si la persona dependent presenta una demència, poden aparèixer alteracions del comportament que dificulten la convivència. Els més freqüents són l'agitació i l'agressivitat. Agitació, estat d'intranquil·litat, d'inquietud i excitació que tot sovint va acompanyat de sensació de confusió, hiperactivitat i comportaments repetitius. Gratar-se, fregar-se les mans, gronxar-se, anar amunt i avall, gemegar, grunyir, etc. L'agressivitat pot ser una reacció a la situació que travessa una persona malalta i pot ser derivada per sensacions negatives, impotència, vergonya, frustració, culpa, que desencadeni en conductes agressives. Diguéssim que l'agitació no va dirigida contra ningú, en principi, i l'agressivitat sí que va dirigida contra algú, o contra una tercera persona o contra un mateix, però ja és dirigida. Llavors, l'agitació és freqüent que aparegui en les persones grans, sobretot perquè va molt condicionada a aspectes de tipus més biològic. O sigui, una persona amb demència és molt més probable que aparegui agitació, per un tema biològic. L'agressivitat també és més probable que aparegui en gent gran, ja només per la situació, sinó també per aspectes de tipus biològic. I en una demència és molt freqüent que aparegui, sobretot en etapes intermitges és molt freqüent que aparegui l'agressivitat. Què es pot fer front a aquests casos si apareix una conducta agressiva? Bueno, intentar mantenir la calma, perquè si nosaltres ens posem també agressius, això és que crea una escalada simètrica que fa que quan més agressiu està un, més agressiu està l'altre. Llavors que encara tornaríem a la persona, incrementaríem l'agressivitat. Per tant, mantenir la calma, intentar no prejutjar, intentar que la persona no es senti atacada, i entrar una mica en la causa. Diguéssim que el que frenaria l'agressivitat és entrar en la causa. Els problemes de mobilitat, recórrer distàncies llargues caminant o pujar i baixar escales, són els problemes que afecten més sovint a les persones grans. Les malalties relativament habituals entre les persones grans, com ara l'osteoporosis, l'artrosis, l'insuficiència cardíaca o respiratòria, els problemes visuals o auditius, el Parkinson i les demències, solen limitar la mobilitat. Sobretot el que s'ha de tenir en compte és treure tots els obstacles i nosaltres ho hem fet amb ella, no? Li hem fet un plat de dutxa perquè a la banyera ja li era un incordi, encara que primer havíem posat unes branes a la banyera. Però això ja no n'hi havia prou, vam tindre que fer el plat de dutxa. Aleshores, llavors, vull dir, posar-li també tot a la seu abast, que tampoc no ho tingui com molt difícil, no? I sobretot que tingui mobilitat, fer exercici físic cada dia, també és una cosa important per ella, i ella se sent molt millor, també. Després la roba que també sigui còmoda, que no li apreti, perquè si no també se sent molt incòmoda, i portar un calçat que li agafi bé el peu, ja que això li evita caigudes. I després el que també s'ha trobat és que ha hagut d'agafar 2 bastons, que també li ha sigut molt difícil per ella, ja que és una persona presumida i que també té autoestima. El descans és un aspecte fonamental en la vida diària de les persones. En la persona gran hi ha una tendència a augmentar el temps total de la son, la somnolència durant el dia i les dificultats per conciliar el son, sobretot si no realitza activitat física durant el dia.
És bo i recomanable passejar 30 minuts al dia. Aquests factors fan que, en molts casos, la gent gran pateixi d'insomni, un dels trastorns de la son de més afectació en la nostra societat. Per tant, és molt important respectar els horaris i que s'adeqüi al màxim possible el temps de dormir amb l'horari solar i procurar en tot moment un bon descans per a la persona gran. Serà la persona cuidadora qui farà prendre consciència d'aquestes mesures a la persona gran en situació de dependència. Les nafres són un dels problemes més freqüents en la persona gran. La pressió exercida pel cos sobre diverses estructures, una higiene inadequada, la mala hidratació de la pell i el mal estat en general faciliten un desenvolupament més precoç d'aquestes lesions. Una bona observació, unes bones cures i evitar la immobilitat prolongada de la persona gran ens poden ajudar a prevenir-les. El tractament més eficaç per a aquestes lesions és evitar la seva aparició. Bueno, a mi em va costar molt que ella acceptés portar pantalons. És una dona molt clàssica i llavors ella no volia portar pantalons i clar, cada cop que es donava se li feia una llaga. Llavors el que vam fer, vull dir, convèncer-la de portar pantalons i ara no se'ls vol treure, ja no vol portar faldilles, ni vestits, ni res, no? I després era una dona que anava sempre en sabates i ara va amb un tipus de sabata tubeta perquè li va millor per caminar, ja que se li infla les cames, i això sí, ho ha acceptat bé, sempre es busca que sigui un model que ja no vegi tant de iaia, ja que no se vol sentir una iaia. Com a persones cuidadores podem mantenir seca la pell, protegir les zones de risc, la higiene diària, planificar mobilitzacions freqüents i una aportació d'1 a 2 litres diaris d'aigua i de complements vitamínics i proteics. Són trucs ben senzills que ens ajudaran a evitar l'aparició de nafres. Menjar és una necessitat, però també un acte social. Els àpats són un bon moment per ajuntar tots els membres de la família, xerrar i estimular algunes capacitats que tingui afectades la persona que cuideu. Creeu un ambient tranquil i relaxat a l'hora de seure a taula. No poseu la tele i mireu de parlar de coses agradables. Feu-li coses que sabeu que li agraden, però que la dieta sigui sempre variada. Feu servir un parament adequat, que minimitzi les dificultats del malalt a l'hora de menjar. Si al malalt li costa fer anar els coberts, deixeu-li agafar el menjar amb les mans. Procureu que prengui prou líquid, evitant excitants com ara el cafè, el te i l'alcohol. Cuideu la presentació dels plats. El menjar entra pels ulls i un plat ben presentat convida a gaudir de l'àpat. Controleu-li el pes, si perd més de 2 o 3 quilos, demaneu hora al metge o a l'especialista. A causa de la situació en què es troben tant les persones cuidadores com les persones grans, un altre dels trastorns més freqüents que apareixen en la gent gran són els de l'estat d'ànim. Si les persones cuidadores inciten a les persones grans a mantenir-se actives tant físicament com mentalment, augmentaran els seus sentiments d'autoestima, d'utilitat i de pertinença al seu grup d'iguals i previndran l'aparició de trastorns de l'estat d'ànim. Va arribar a un estat de depressió molt important, ja que la filla que ella vivia li va començar a privar de fer les tasques que ella feia normalment, com estendre la roba i també coses així. Doncs molt habitualment les depressions estan causades una mica per tot, per factors de tipus biològic, també per factors de tipus situacional, o sigui més reactius, pel que implica ser gran, per les pèrdues que implica ser gran, tant a nivell extern com a nivell intern, per les pors que es poden desencadenar, per una situació de dependència. Hi ha molts factors que influeixen en què puguin aparèixer símptomes depressius. Consells pràctics de cara als cuidadors. Fer una programació gradual d'activitats, plaenteres per la persona, o sigui, li puguin proporcionar plaer a la persona. Llavors s'han d'intentar pautar unes activitats, això ja seria molt idiosincràsic, depèn de l'individu, del que li proporcioni plaer, de les aficions que pugui tenir. Quan arriba a esmorzar, a la residència, llavors al cap d'una estona va fer gimnàs.
llavors fa gimnàs. De vegades té un taller, que ella és una persona que li agrada molt fer coses, i fa un taller de manualitats. Ha millorat perquè ella l'han fet sentir una persona important, ja que havia perdut molta autoestima. Bueno, yo creo que esto que yo hago no es que tenga demasiada importancia, pero para las personas mayores que no tienen una obligación de ir a firmar a ningún sitio porque ya están jubiladas, es importante que se busque alguna cosa. Si forzamos un poquitín, todas las personas necesitamos tener un trabajo. Yo cuando hay una persona que me dicen, me voy a jubilar o me he jubilado, digo, ¿qué vas a hacer? Hombre, no lo sé. Digo, pues búscate algo, lo que sea, pero búscate algo. Relacionar-te amb persones de la teva edat, d'aquesta estimada tercera edat, o quarta o quinta, la que vulguis, és molt convenient. Perquè llavors et trobes que sempre hi ha el que és més animat, o el que en un moment determinat passa una pena, i en un moment determinat tu pots ajudar i altres vegades ells t'ajuden a tu. Tots tenim les nostres lastres i les nostres preocupacions, però hi ha moments que tu estàs en un punt de no retorn i només tens el present. És tonteria pensar en el passat, perquè el passat està. En el futur, quin futur tenim no ho sabem, però vivim el present, que és molt important. I us vaig a dir una cosa, es pot parlar inclús de la mort. No hi ha cap por a parlar de la mort. Això a vegades es diu i sembla que s'hagi d'amagar com aquell que té una malaltia. Una malaltia, si s'afronta i es troba una solució, es pot superar. I la mort també se supera, és un pas més. Per tant, si vols viure i estar viu, has de tindre present que la mort està molt a prop. I que no importa, quan vingui vindrà, però mentrestant que me quiten lo bailao. L'envelliment és una etapa de la vida per la que tots passem i hem d'aprendre a acceptar-la com un procés natural. Incentivar l'autonomia de les persones dependents és potenciar la nostra pròpia autonomia. Quines estratègies coneixem per assolir un envelliment saludable? Coneixeu tots els recursos socials específics que us poden ajudar a completar la feina de cuidar? Tot i que no es pot equiparar bellesa i dependència i la majoria de les persones grans estan sanes i actives, sí que és veritat que el percentatge de persones dependents augmenta a les franges d'edat més altes. Els diferents graus de dependència es marquen en funció de la necessitat d'ajuda que té la persona dependent per realitzar les seves activitats bàsiques de la vida diària. I aquests poden ser els següents. Grau 1. Dependència moderada.
Quan la persona necessita ajuda per realitzar diverses activitats bàsiques de la vida diària, almenys una vegada al dia, o té necessitats d'ajuda intermitent o limitada per la seva autonomia personal. Grau 2. Dependència severa. Quan necessita ajuda per a diverses activitats bàsiques de la vida diària, 2 o 3 vegades al dia, però no requereix la presència permanent d'una persona cuidadora o té necessitats d'ajuda extensa per a la seva autonomia personal. Grau 3. Gran dependència. Quan necessita ajuda per realitzar diverses activitats bàsiques de la vida diària unes quantes vegades al dia i per la seva pèrdua total d'autonomia mental o física, necessita la presència indispensable i contínua d'una altra persona o té necessitat d'ajuda generalitzada per la seva autonomia personal. És important entendre que la dependència ve donada per diferents causes. Tot i que les malalties solen ser el factor que la desencadena, cal tenir en compte que hi ha altres factors com la personalitat o el context físic i social que poden agreujar-la, o ben aprofitats, tot el contrari. Poden contribuir a fomentar l'autonomia i independència de la persona dependent. Els problemes que generen necessitat d'atenció en les persones grans són molts i molt diferents, però tots ells comparteixen la mateixa solució: comprensió i comunicació. Una comunicació fluida i sincera contribuirà a mantenir-ne el grau d'autonomia. Ens ajudarà a afrontar els problemes nous i alleujarà la tensió que provoca atendre de manera regular i constant una persona dependent. Ens en anem?